Fa un mes que es va posar en marxa la zona de baixes emissions que afecta els municipis Baixobregatins de Cornellà i Esplugues. I l'Ajuntament de Barcelona ja ha registrat que la reducció del trànsit està entre un 2 i un 5%. La circulació dels vehicles sense etiqueta s'ha reduït a la meitat aquest gener. Des que es va posar en marxa la zona de baixes emissions el 2 de gener, les càmeres han pogut detectar una lleu reducció del trànsit i que un de cada 10 vehicles circula sense etiqueta, sigui perquè estan en moratòria o perquè seguiran circulant fins que comenci el període sancionador. Malgrat que la zona de baixes emissions va entrar en vigor el dia 2, no va ser fins al dia 5 que en alguns ajuntaments com el de Cornellà i el d'Esplugues es va aprovar l'ordenança. Per això, durant el mes de febrer serà quan s'enviïn les cartes als infractors, avisant-los que a l'abril ja se'ls multarà. I avui en dia les càmeres estan detectant només entre un 8 i un 10% de vehicles sense etiqueta. La primera recollida de dades posa de manifest que el trànsit ha disminuït en termes generals. A les rondes, la davallada ha estat del 4,9%, mentre que els accessos ha baixat un 1,9%. Doncs uns 40.000 vehicles ja no estarien circulant. Eh? Per tant, la reducció és del, podríem dir, com a mínim del 50% de vehicles que estaven circulant el 2017 contaminants, per tant que el 2017 ja no tenien etiqueta, avui en dia la meitat ja no estan circulant. L'Ajuntament assegura que s'han reduït un 19% les emissions d'òxids de nitrogen, però no serà fins a l'abril quan es presenti el primer informe que es valorarà l'impacte que això té en la nostra salut. Precisament la zona de baixes emissions juga un paper clau en el nou pla de mobilitat sostenible per al període 2020-2023 que compta amb un pressupost de 26 milions d'euros i que ha aprovat el Consell Metropolità de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Avançar cap a una mobilitat més sostenible. Aquest és l'objectiu que s'ha marcat l'AMB per reduir la contaminació i facilitar el canvi d'hàbits de la ciutadania. Així ho ha assenyalat el vicepresident de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat de l'entitat supramunicipal, Antoni Poveda, que també va demanar al govern català i al govern central l'aplicació de mesures i inversions als ajuntaments per fer-ho possible. Amb un pressupost de 26 milions d'euros, el Pla de Mobilitat Sostenible s'estructurarà en cinc programes d'inversions i subvencions. Destaca la nova línia de subvencions per impulsar una distribució urbana de mercaderia sostenible, amb una partida de 6 milions d’euros destinada als autònoms amb ingressos baixos perquè puguin adequar el seu vehicle a la nova regulació de circulació per la zona de baixes emissions. El programa PSNET també preveu 1,1 milions d’euros per subvencionar, a través de convenis amb els ajuntaments metropolitans, actuacions d’implantació de zones de baixes emissions locals. La MB també preveu crear 50 nous punts de recàrrega ràpida i semiràpida de vehicles elèctrics, aquesta ampliació, dotada amb 3,39 milions d'euros, permetrà que tots els municipis de la metròpoli de Barcelona disposin d'un punt públic de recàrrega. També realitzaran inversions a la via pública que donin prioritat al pas d'autobusos amb l'objectiu d'incrementar la velocitat comercial del bus metropolità, unes inversions que s'aniran aplicant fins al 2023. La tempesta Glòria va afectar la costa, però també la zona agrícola de la comarca. Els camps es van inundar i es va perdre fins al 80% d'algunes collites. I aquest no és l'únic problema que pateixen. Per això, les cooperatives de Gavà i Viladecans han reclamat solucions i han mostrat in situ els punts febles de la zona agrícola. La pagesia de Gavà i Viladecans qualifica d'insostenible la situació d'abandonament de les infraestructures de drenatge del delta del Llobregat i demana el compromís de l'administració perquè l'activitat agrària no desaparegui. El problema que tenim és la manca d'infraestructures adaptades a les necessitats d'avui en dia. El parc hidràulic d'evacuació de l'aigua és obsolet. Fa més de 30 anys que no s'ha actualitzat ni s'ha dimensionat a les necessitats d'avui en dia. Heu pogut veure que l'aigua que arriba a caure, no, sinó amb totes les pluses torrencials, que són més grans i més freqüents, no es pot bombejar cap, a, cap al mar. I tenim un problema d'inundació repetitiu, constant i cada cop més greu. El 2008, l'ACA, l'ACA, no nosaltres, l'ACA, que, que és una entitat prou reconeguda, va fer un estudi reconeixent, no reconeixent, no, explicant les necessitats i, i l'impacte que produïa a la zona agrícola doncs la, la mancança d'aquestes actuacions previstes, estem parlant del 2008, i nosaltres no estem reclamant més ni menys que, com a mínim, el del 2008. La pagesia estima en uns 2 milions d'euros el cost d'una millora que reivindica després del pas del temporal Glòria, que només a la zona agrícola de Gavà i Viladecans ha generat pèrdues de més d'un milió i mig d'euros. Nosaltres ens queixem des de fa molts anys que no s'està posant remei a, aquest, a aquesta problemàtica, hi ha informes, hi ha ja realitzats, el més greu és que hi ha informes i projectes que ja s'han realitzat des de fa molts anys, però no s'han posat a terme. I, i la situació, com es deia abans, és realment crítica perquè cada cop eh, plou sobremollat mai més ben dit, i s'està greujant cada cop més. I arriba un punt que podem passar un punt d'inflexió i perdre tota la capacitat productiva de cultiu i tota la part de baixa del delta. Les cooperatives agràries de Gavà i Viladecans sumen una extensió de correus i barnacles de mil hectàrees, un terç del parc agrari del Baix Llobregat. Seguim parlant de l'empremta del temporal Glòria perquè el Consell Comarcal del Baix Obregat ha quantificat els danys provocats per la tempesta fins als 11 amb 3 milions d'euros. Les fortes ventades i pluges que es van produir entre els dies 20 i 23 de gener han afectat platges, camins, zones agrícoles i d'altres infraestructures dels diferents municipis de la comarca. Un cop superada la tempesta, el Consell Comarcal va sol·licitar als ajuntaments del Baix Llobregat informació dels danys ocasionats als municipis per poder demanar a les diferents administracions públiques i a les companyies de servei els ajuts econòmics i la reparació dels danys. Segons el Consell Comarcal, les afectacions més importants s'han produït a les platges, camins, lleres i talussos. També s'han vist afectades algunes infraestructures, equipaments públics, arbrat viari i a parcs i jardins. Així, els càlculs presentats pel Consell, el Consorci del Parc Agrari i el Consorci de la Colònia Güell eleven els costos a més de 10.800.000 euros en patrimoni públic i a més de 550.000 euros en patrimoni privat. Pujar un 11,5%, la compravenda d'immobles al Baix Llobregat. Per volum d'operacions, els tres municipis amb més transaccions van ser Sant Just d'Esbert, Cornellà i Castelldefels. Les transaccions immobiliàries al Baix Llobregat van créixer un 11,5% al tercer trimestre de 2019, en relació al mateix període de l'any anterior. En xifres absolutes s'ha passat de 2.394 a 2.670 moviments. Aquestes dades consoliden el mínim d'11.000 operacions immobiliàries anuals, encara lluny de les 19.000 compravendes de 2005, però molt per sobre de les 4.500 operacions de l'any 2013 per volum d'operacions després d'Hospitalet és Sant Just d'Esvern qui lidera la taula amb 260 compravendes, seguida de Cornellà i Castelldefels amb 204. En termes relatius, també Sant Just augmenta les compravendes quasi un 800% al passar de 29 operacions a 260 i Sant Esteve-Sarrovires passa de 10 a 23, augmentant un 130%. En els tres primers trimestres de 2019, el volum d'operacions ascendeix a 7.807 transaccions, que si les comparem amb les 8.405 dels primers nou mesos de 2018, implica una davallada del 7,12%. L'Ajuntament del Prat de Llobregat ha realitzat millores als habitatges de més d'un centenar de persones grans o amb dependència per adequar-los a les seves necessitats. Les actuacions s'han realitzat en 45 habitatges del municipi. El consistori del Prat, amb el suport de la Diputació de Barcelona, ha realitzat adaptacions i petites reformes en 45 habitatges de la ciutat, on hi viuen més de 100 persones durant l'any 2019. En total s'han destinat 47.000 euros a adequar els habitatges a les necessitats de persones grans o amb necessitats especials. A través d'aquests programes es poden fer reformes del bany, la cuina i d'altres de caràcter general. Per facilitar la mobilitat i l'accessibilitat, la higiene personal i per millorar les condicions de seguretat, en alguns casos també es fan millores de l'eficiència energètica dels habitatges. El perfil majoritari de les persones ateses són majors de 65 anys amb situacions de dependència o manca d'autonomia. Enguany es mantindrà el programa i estarà destinat específicament a persones de 65 anys o més que tinguin dificultats per desenvolupar les activitats de la vida diària o insuficiència de recursos econòmics. També està destinat a persones majors de 80 anys que visquin soles o amb una altra persona gran. A més, hi podran optar menors de 65 amb necessitats especials. Castelldefels ha iniciat una recollida de firmes per demanar a la Generalitat i a l'Estat que desaparegui el peatge de Sitges a la C32 i l'autopista sigui gratuïta. De moment ja han recollit més de 7.000 firmes. Des de Castelldefels fins al Vendrell, l'autopista C32 consta de 40 quilòmetres i el seu preu és de 10 euros per trajecte. Un cost que els castelldefalencs i castelldefalengues consideren excessiu i fins i tot un robatori, és per això que des del municipi han iniciat una ofensiva per posar un punt final al peatge. Així doncs, des de Chainsorg s'ha obert una petició de recollida de firmes per aconseguir que l'autopista passi a ser pública i gratuïta. Segons declaracions de la seva impulsora Marga Ruiz a la premsa del Baix, circula per la C32 per anar a treballar i com ella centenars de persones cada dia, un motiu que li fa assegurar que l'autopista ja està apagada. L'alternativa que ofereix la Generalitat és conduir per les costes del Garraf, però Ruiz creu que no és una solució, ja que està plena de corbes, passos de camins i ciclistes que la fan perillosa i poc segura. La petició a Change Shark té, de moment, més de 70.000 firmes, cosa que ajuda a reforçar l'ofensiva. Segons ha declarat a la premsa del Baix, Ruiz anima tothom a posar el seu granet de sorra per tal de tancar un peatge que costa tants diners. I seguim parlant de mobilitat, perquè Renfe ha iniciat les obres de millora de l'estació de Molins de Rei, que permetrà que l'estació sigui totalment accessible. Les obres d'accessibilitat i millora de l'estació de Molins de Rei estan a punt de començar. Finalment serà el dia 3 de febrer quan s'iniciaran, ja que s'han endarrerit unes setmanes per tenir la fira de la Candelera sense afectació. Avui, doncs, s'ha celebrat una roda de premsa per fer públiques les principals afectacions que comportarà tot el procés. Són unes obres que, més, enllà de permetre l'accessibilitat de l'edifici i l'accessibilitat de tota l'estació de Rodalies i, per tant, de les Andanes, són unes obres que a la llarga també han d'ajudar a que aquesta línia de Molins de Rei en Barcelona pugui incrementar la seva capacitat. Les obres tindran un termini d'execució de 14 mesos de durada a partir del proper dilluns, quan l'empresa constructora comenci a portar el material. Es tracta d'una inversió de 5 milions d'euros, la més important dels últims 30 anys que ha fet el govern espanyol a Molins de Rei i que té com a objectiu final millorar-ne l'accessibilitat i incrementar la capacitat. Pel que fa a la cronologia, el projecte constarà de quatre fases. La primera, que tindrà un termini de quatre mesos, es centrarà en l'actuació principal del vestíbul, que repensarà com a una nova zona d'atenció i informació al viatger. La segona, que en durarà 11, incidirà en el pas inferior i la construcció dels quatre futurs ascensors, un que substituirà la plataforma elevada i tres per a les noves andanes. Per a mantenir la mobilitat, mentrestant es construirà una passarel·la elevada provisional, la tercera fase, la més important, serà el treball de desplaçament de vies, necessari per tal de tenir les futures andanes de 200 metres que comptaran amb quatre posicions de tren. I finalment hi haurà una fase final de retocs finals d'obra. Entre les principals actuacions també es preveuen l'adequació i renovació de les escales, adequació i millora de l'enllumenat de vestíbul i andanes i noves marquesines. Pel que fa a la mobilitat, la cara més crítica de cara a l'usuari serà la reducció de servei de les línies R1 i R4. Aquests trens que estan arribant de la R1 no podran arribar a Molins perquè la via està ocupada, o sigui, és impossible que arribin i facin la rotació. Aquests trens hauran de quedar aigües avall, segurament estem buscant els hospitalers, on decidi, i evidentment aquest, aquesta reducció de servei hem de conviure amb ella per tal d'aconseguir l'objectiu final quan a les afectacions concretes de veïnatges durà a terme properament una reunió informativa al barri de les Conserves per explicar les actuacions més directes que afectaran els veïns d'entorn de Rodalies. Per a més informació en general, a partir de la setmana que ve es repartiran folletons informatius a la mateixa estació. L'Ajuntament del Prat de Llobregat comença les obres per adequar i senyalitzar el primer camí escolar. Unes actuacions sobre dos quilòmetres i mig d'itineraris i uns 2.500 metres quadrats de superfície al voltant de les escoles Ramon Llull i Galileo Galei i de l'Institut Escola Pepa Colomer. Ja han començat els treballs per desenvolupar el primer camí escolar del Prat, una petició amb el suport de la ciutadania a través dels darrers pressupostos participatius, L'objectiu és millorar les voreres de les avingudes del Remolà, Verge de Montserrat i Pompeu Fabra, i els carrers més propers. Així s'instal·laran peces de paviment amb la imatge del camí escolar, es crearan sis punts de trobada, amb la col·locació de mobiliari i senyalització específica, i també es millorarà els guals i passos de vianants i es reforçarà la seva seguretat, entre d'altres mesures. Un projecte que s'ha fonamentat amb la participació dels infants, les famílies i la comunitat educativa i altres agents de la ciutat amb l'objectiu de millorar l'autonomia i la percepció de seguretat en la mobilitat dels infants. La iniciativa també vol implicar els comerços de la zona perquè col·laborin amb els nens i les nenes en el seu trajecte a l'escola, a més de promoure la pacificació del trànsit i la conscienciació mediambiental. Fa dues setmanes el pas del temporal Glòria va deixar a la ciutat de l'Hospitalet un balanç de 142 arbres caiguts, danys en edificis immobiliari urbà i talls de llum en més de 1.400 llars, especialment a Coi Blanc, la Florida i Sant Josep. Fins ara, l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, l'UMIC, ha registrat 8 reclamacions per afectacions en el subministrament elèctric arran del temporal. De fet, les demandes per incidències relacionades amb la distribució d'electricitat representen el 16% de les reclamacions que l'UMIC ha tramitat durant l'any 2019, el tercer tipus en nombre per darrere de les queixes a companyies de telefonia i serveis. Des de l'UMIC recorden que els afectats per talls d'electricitat poden adreçar-se a l'oficina per presentar reclamacions si han patit danys econòmics o materials. Precisament aquests són alguns dels veïns afectats pels talls de llum que es van produir a la ciutat arran del temporal Glòria. Una afectació que va deixar sense electricitat unes 250 llars en aquests blocs de pisos que van del número 6 al 14 de la carretera d'Esplugues, al barri de Can Serra. Expliquen que no és la primera vegada que se'n va la llum quan hi ha tempestes i atribueixen el problema al mal estat de la infraestructura elèctrica que alimenta els edificis. Aquesta vegada el temporal Glòria va deixar molts d'aquests veïns sense llum durant tot un dia, una incidència que encara va afectar més temps el funcionament dels ascensors en uns edificis que superen les euplantes. plantes. Se fue la luz un, un día y a las 24 horas nos dieron luz, luz a los pisos. Ya tuvimos luz en los pisos, pero no en los ascensores, no había fuerza para los ascensores. Los ascensores estuvieron sin funcionar dos días más. Hay 10 pisos de altura, sin ascensor, vecinos con, eh, con movilidad reducida, vecinos con 80 años que no pueden salir a comprar el pan. A més, asseguren que molts d'ells han patit danys i pèrdues econòmiques arran del tall d'electricitat i que en alguns dels habitatges encara es produeixen baixades de tensió. Hay gente que se les tropeó nevera, que se les estropeó impresora, que se les estropeó vitrocerámicas. Y lo que estamos es un poco hartos ¿vale? Porque todos nuestros nuestros electrodomésticos están en riesgo porque no sabemos exactamente esa luz qué calidad tiene. Porque, por ejemplo, ya te digo, en la escalera número 12 lo que plantean es que constantemente se está bajando como la tensión. Eso a los electrodomésticos no les tiene que ir bien. Per rebre assessorament i informar-se sobre com poden reclamar aquestes pèrdues a la companyia, alguns dels veïns afectats van reunir-se amb responsables de l'OMIC. Durant la trobada, a més, el govern municipal va anunciar que ha arribat un acord amb Endesa, que s'ha compromès a reparar de manera definitiva la infraestructura dels edificis afectats. S'han comprometit que durant el primer trimestre de l'any ja definiran la, eh, eh, la inversió que tiene que hacer para esto y que ya empezarán durante este, este año tiene que quedar definitivamente solucionado el problema. Que no se encuentran los vecinos con esta problemática cada vez que tengamos un temporal un poquito fuerte. Els veïns confien que Endesa complirà l'acord, tot i que demanen que l'Ajuntament supervisi les obres. Si, per contra, la companyia no realitza la reparació en el termini acordat, els veïns estudiarien interposar una reclamació col·lectiva. I continuem amb l'Hospitalet, on la campanya de control de la circulació de patinets elèctrics que ha dut a terme la Guàrdia Urbana a Collblanc i la Torraça com a prova pilota al gener ha acabat amb 158 denúncies. L'actuació s'estén aquest mes de febrer al conjunt de la ciutat. La campanya informativa i sancionadora de patinets elèctrics a Collblanc i la Torraça ha acabat amb 158 denúncies que poden comportar sancions de 80 a 200 euros. Astracta trata de una prueba piloto de control de la circulación de estos vehículos que se ha dut a terme entre el 13 y el 31 de gener y que ahora se extenderá a toda la ciudad. Lo que hemos hecho es diseñar una prueba en dos barrios para ver qué resultado tenía. A partir de esta prueba piloto nuestra intención es poderlo llevar a toda la ciudad. De hecho, durante el mes de febrero ya estamos iniciando en diferentes barrios de la ciudad la misma actuación que hemos hecho de forma intensiva en Covilán-Torrasa. la infracció més freqüent ha estat conduir de forma negligent, seguida d'usar auriculars, no respectar els semàfors en vermell, transportar una segona persona i no respectar el senyal de direcció prohibida. Entre d'altres, s'han posat sancions també per fer ús del telèfon mòbil i no portar l'enllumenat obligatori. A més, durant la campanya també s'ha denunciat a 31 conductors de bicicletes. La instrucció de la DGT és ara el que regula l'ús d'aquests vehicles, que recordem, tenen prohibit circular per les voreres i zones de vianants. Tot i així, aquesta instrucció és transitoria a l'espera d'una regulació completa i definitiva. La norma no està molt clara i per això le pedim a la Direcció General de Tràfico que regule aquesta situació, perquè afecta a tots els municipis pràcticament d'Espanya. De que regule esta situación de los vehículos de movilidad personal y que nos ayude a los ayuntamientos a orientar también a la ciudadanía hacia qué cosas se pueden hacer y qué cosas eh, no. Nosotros somos partidarios de que estos vehículos, por ejemplo, tengan una identificación o tengan una matrícula para poder saber de, de quién son, para que tengan una posibilidad de un seguro eh, obligatorio. En total, durant la campanya s'ha intervingut en més de 1200 conductors de patinets i bicicletes, dels quals 189 han estat denunciats. Encara que es manté l'esperit que caracteritza la rua de Sant Andreu de la Barca, la regidoria de joventut ha fet públiques dues novetats importants per la celebració del Carnaval d'enguany a la ciutat. La rua de Carnaval d'enguany de Sant Andreu de la Barca es prepara amb dues importants novetats. Serà una, una rua amb més música, amb més animació, amb més diversió, amb més interacció amb la pròpia gent que hi participa i també amb la gent que està doncs, veient a, a la gent disfressada. La primera. Enguany doncs, incorporarem a la rua la participació de grups d'animació, de música, que el que farà és lluir encara més aquesta, aquesta rua pels principals carrers de la nostra ciutat i la segona, al punt de finalització, canvia. I també canviem el, el final. El final es farà a la plaça Federico García Lorca, davant del teatre. Així mateix ja estan disponibles les entrades pel ball de disfresses del Poliesportiu 11. El dia 5 de febrer comencem a, a vendre les entrades de la festa de carnaval del ball de disfresses que fem al Poliesportiu 11. Es podran comprar a partir d'aquest dia, per la tarda, a l'espai jove, de dos quarts de sis a dos quarts de nou i per tant doncs, vull animar tota la gent de Sant Andreu de la Barca, joves, no tan joves, que vulguin gaudir d'una nit divertida, amb bona música, amb un ambient tranquil, relaxat, però a més a més doncs, divertit, doncs, que, que comprin les seves entrades. Són molt econòmiques, tenen un preu de 7 euros, 6 si tens la jove car. Una rua complicada de colors als carrers de la ciutat. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a 3B2 etc. Que pase muy buenas noches.